Ens plantegem els reptes a l'horitzó de 2015. Durant aquest temps, nosaltres hem parlat molt del dret a l'escolarització, de la necessitat d'escolaritzar i de que tots els nens i nenes estiguin escolaritzats. Això, sens dubte, és una qüestió important. Però jo crec que hem d'anar més enllà i ens hem de plantejar aquells elements que estan més en el fons d'aquesta escolarització i que són fonamentals en la nostra societat. Una societat més global, una societat on els elements estan molt més interrelacionats, necessita d'unes competències molt altes, acadèmiques, de les que ens hem preocupat molt i molt bé de mesurar-les, competències lectores, competències en matemàtiques, competències en ciències, cosa que hem tingut bons instruments per saber fins a quin punt aquestes competències s'han adquirit, però que, en canvi, considero que són insuficients. Crec que caldria que ens plantegéssim, i que ens plantegéssim seriosament, com podem mesurar aquelles competències socials que li demanem a l'escola i que sovint estem convençuts que aquesta escola no acaba de donar o que no acaba de ser una tasca reeixida. En una societat en la qual allò que no es mesura no existeix, fa falta saber quina és la mesura d'aquestes competències. Quan tinguem aquesta mesura, nosaltres podrem exigir en aquella escola, en aquell sistema, que aquestes competències no les ha transmès, no les ha conferit amb prou potència, li podrem exigir que treballi més en aquest sentit, que busqui metodologies, que busqui sistemes per poder aprofundir en aquesta necessitat. Per tant, elements per poder socialitzar, elements que puguin servir per poder viure en aquesta societat cada dia més complexa, que calen, com són, per descomptat, comunicació, competències de treball en equip, competències per poder sentir-se pertanyent a una societat, etc., són fonamentals. Però, clar, pensem també en elements de valors, com és tota la qüestió del sexisme, com és tota la qüestió de la intolerància, com és tota la qüestió de la violència, com és tota la qüestió d'aquests elements que vivim cada dia i que considerem que són socials i que els patim tots d'una manera molt més forta. Soc conscient que m'estic posant en un terreny relliscós. Pàtria, religió, família, relacions de poder, masclisme, són elements molt incorporats a la nostra societat, ja no a l'occidental, sinó en general en el món. Són elements que els veiem molt presents i molt palesos. I per tant entrem en qüestions riscoses. Bé, procurarem ser valents i el que suggereixo és que ens decidim a treballar, a mesurar aquestes qüestions per després poder-les exigir.